Quan guanyen els comerços per ser punt de recollida de paquets? Doncs la mitjana està en 40 cèntims per paquet. Quan valencians i valencianes compren en línia, alguns prefereixen que el seu paquet vagi a una botiga perquè estiga en lloc segur. Es tria la botiga i s'envia el paquet i així no s'ha d'estar pendent del timbre de casa. Un servei que serveix per augmentar les vendes i la visibilitat, alhora que els comerciants guanyen uns diners extra cada mes. Pues casi cerca de 200 paquetes en estas fechas diarios. Nos pagan por paquete recibido una cantidad y menor por las devoluciones. Das una facilidad porque la gente no tiene que estar en su domicilio, garantizas que el paquete pues va a estar en la fecha que ellos esperan. És una barbaritat. Nosaltres portem 4 companyies de transport així en l'estudi y la verdad es que es incesante, es sense parar. La verdad que sí, tenemos mucho paquete de Amazon, de Segur, trabajamos con ellos y muy bien. També per als usuaris és més còmode i s'adapta als seus horaris laborals. Se hace más fácil no tener que trasladarse tan lejos y realmente aquí en la comunidad hay bastantes puntos de entrega y negocios locales que también se ayudan extra. Está muy bien porque así por lo menos no tenemos que ir a otros sitios y es más cómodo por el tiempo. Un canvi de tendència que, sens dubte, ha arribat per a quedar-se. Avui és el primer dia en què la gent pot comprovar si els preus han pujat i quan, a més de la llum i el preu de l'habitatge, els protagonistes indiscutibles són els aliments bàsics com el pa, la llet, els ous o fruites que augmenten el seu IVA d'un 2 a un 4%. De fet, als supermercats ja trobem productes més cars. La bona notícia és que també pugen les pensions i el salari mínim, però serà suficient per a que no es note en la butxaca esta pujada de preus? Tendrían que subir bastante más las pensiones para poder comprar lo que sube todo. Sube los huevos, la leche, lo básico. Lo que nos suben, ¿sabes? No compensa para lo que han subido los puestos de aquí. Pues es que lo que ha comprado no se nota molt, però sí, segur, perquè puja tot. El oli sí que l'ha trobat un poc millor de preu, però de normal sí que puja tot. La veritat és que està tot molt car. Els minoristes ho tenim mal. El pa també ha pujat, que ha vingut el meu home este matí i ja l'havien apujat. El pan, sobre todo, y productos de carne, pescados, todo el pescado. ¿Qué vamos a hacer si es lo que hay? Queramos o no queramos, es así ni punto. Un incendi industrial a Riba-roja de Túria ha posat en alerta 30 treballadors d'este desballestament del carrer Mallorca. Ha sigut cap a les 10 del matí quan han sigut evacuats en produir-se una explosió que ha afectat unes bateries de liti de l'interior de la nau. Afortunadament no hi ha hagut cap ferit. A Riba-roja de Túria s'ha declarat un incendi en un desballestador. 30 treballadors de la nau industrial han sigut evacuats per precaució. Allí està el nostre company Juanjo García. Sí, un incendi industrial a Riba-roja de Túria ha posat en alerta a 30 treballadors d'este desballestament del carrer Mallorca. Han sigut cap a les 10 del matí quan han sigut evacuats en produir-se una explosió que ha afectat a unes bateries de liti a l'interior de la nau, en una zona molt acotada. Fins així porten multitud de cotxes destrossats per la dana que, en este cas, no han sigut afectats per esta explosió i, afortunadament, tampoc n'hi ha hagut cap ferit. Els treballadors ja han tornat a la seva feina. Els bombers de València informen que l'incendi està controlat i fins així s'han acostat 3 dotacions de bombers amb sergent de Paterna fins donar-lo per extingit. L'Ajuntament d'Oliva ha informat a la població que no és recomanable prendre el bany a les zones pròximes a la desembocadura dels rius. En concret, es refereix a les zones pròximes al riu Tou, la Sèquia del Vedat i el riu Molinell, este últim al límit amb la platja de les Devesses i al terme de Dénia. El motiu és que els abocaments dels habitatges arriben al llit sense ser tractats. Això, unit a l'increment de la població a l'estiu i a la falta d'aigua en els rius, pot generar incidències puntuals de contaminació. L'Ajuntament ha disposat la col·locació de senyals indicadors perquè els banyistes coneguen la situació i s'evita el risc d'introduir-se en aquestes àrees, però no se sap quan se superarà el problema. Tot i això, les platges continuen plenes de gom a gom. Y venimos siempre a la playa de Oliva y nada, no nos hemos dado cuenta, nos hemos metido, nos han dicho hace un ratito que estaba el agua contaminada y que no se recomendaba que no nos bañásemos, entonces pues eso es lo que hemos hecho. Ha pasado un chico y nos ha dicho que las aguas están contaminadas de residuos fecales y que ahí no se puede bañar. Llevamos de aquí desde agosto y nadie nos ha dicho nada.
No hi ha costum més als municipis de l'Horta Nord que eixir a la fresca, una tradició que encara existeix a la majoria d'ells. Al Buixec s'ha regulat una normativa que ho permet per establir unes normes de convivència bàsica. Però què opina el veïnat d'això? Ara n'hi ha una normativa que jo la veig supercorrecta i superbé. El que estem fent ara nosaltres així no passa res. Ara, que jo ara mateix ataco una caïda, tanque ahir, això tampoc és. Una cosa que ha sigut de tota la vida d'eixir a la fresca o treure una taula que no molestes a ningú i ara per una tonteria ens va tallar la costum que tenim en un poble. Estan tots els carrers a la fresca, la calor que fa, pues jo només tinc ganes que siguin les 7 per eixir-me'n així a la fresqueta. Una mesura que el que pretén és que tots puguen gaudir del carrer sense perdre els nostres costums. Renfe ofereix prop de 1,8 milions de places en al voltant de 6.800 trens fins al diumenge amb motiu del pont de l'Assumpció. A l'oferta dels trens comercials com el SAVE s'ha d'afegir des de mitjana distància per a estos dies. Alguns dels trajectes més demanats són València-Alacant i els que enllacen Barcelona amb la Costa Brava i Costa Daurada. Este pont d'agost coincideix amb l'inici final de vacances per a molts espanyols, per això Renfe espera una alta ocupació en tots els seus trens. Juanjo, bon dia. Bon dia. El futur ja està a València. Vos presente Platjabot, un robot aspirador que serveix per a netejar l'arena de les platges i que porta un sistema de tracció i un aparell que arreplega l'arena per a filtrar-la i agafar els residus. Es tracta d'un projecte pioner amb el qual s'experimenta amb iniciatives innovadores per a la posterior aplicació en altres ciutats en l'àmbit europeu. Este robot també neteja fanals per a carregar cotxes elèctrics. Un robot que funciona d'una forma molt similar al que s'utilitzen en les llars, encara que adaptat a les necessitats específiques de l'arena i que en uns minutets farà el seu primer simulacre ací a la platja de la Malvarrosa de València. Gràcies, Juanjo García, en directe des de la Malvarrosa. Uns així i altres en la platja de la Malvarrosa. Mira, acabem de presentar la rumba de la platja. Vaga indefinida de la neteja viària i residus de l'Ajuntament d'Oliva. Els treballadors denuncien les condicions en les que es troben després de no haver arribat a un acord en les negociacions. L'empresa adjudicadora, Fobasa, considera esta mesura innecessària i es compromet a mantenir els serveis òptims mentre dure la vaga. La vaga arriba en un moment crucial per al municipi amb l'increment del turisme i les altes temperatures. El sindicat Comissions Obreres ha denunciat que la plantilla dona un servei essencial i no tenen una pujada salarial des del 2013, tan sols l'increment de l'IPC. Sobre les 3 de la vesprada s'ha posat fi a la vaga de fem i neteja a Oliva. Els sindicats i l'empresa Fobasa, encarregada d'este servei al municipi, han arribat a un acord. Segons ha afirmat Comissions Obreres, esta mateixa nit a les 10 els treballadors començaran la seva jornada laboral. Un acord sobre les condicions dels treballadors del servei de neteja viària i recollida de residus d'Oliva ha posat fi este dijous amb la vaga que es va convocar diumenge a la nit. Les negociacions afecten als 55 treballadors i treballadores de la plantilla en les negociacions del conveni col·lectiu de l'empresa, que reclamaven una pujada salarial i la millora de les condicions laborals. Comissions Obreres ha valorat l'acord i ha remarcat que la situació laboral d'estos treballadors era insostenible. El sindicat ha detallat que entre el que s'ha pactat es troba un increment salarial del 7% per a l'any 2024 amb efecte retroactiu des de gener per a la neteja viària per al 2025, 26 i 27 i també del 7% respecte a la recollida de residus per al 2024. A més, també s'ha acordat un pagament únic de 80 euros per a cada empleat destinats a l'escola dels fills o filles. La gran cita del videojoc arriba a València. 2.000 participants es donen cita ací a Fira València, que acull des d'avui el certamen de videojocs i tendències digitals més gran d'Espanya. Amb nosaltres tenim a Jon Fermín, director de màrqueting. Bon dia, Jon. Vora 60.000 persones esperen als pavellons d'este recinte firal. Molts d'ells de fet, estos dies han acampat per a ser els primers en gaudir d'esta cita única. Gràcies, Juanjo García, en directe des de Fira València. A la comarca d'Utiel-Requena, de fet, han fregat els 41 graus. Juanjo García.
La Comunitat Valenciana estrena el mes d'agost amb màximes de 42 graus a l'interior. Mig centenar de municipis es troben en alerta roja per calor. Nosaltres ens trobem ara mateix a Requena, on avui han superat els 40 graus. L'únic lloc on es podia estar era a casa o a Remulla, com així a la piscina municipal. Així, per sort, han pogut dormir una miqueta millor que al litoral per la diferència de més de 20 graus que hi ha hagut entre el dia i la nit gràcies a la baixa humitat. Este divendres seguirà la calor, però afortunadament amb màximes no tan elevades. I atenció, perquè no es descarten ruixats a l'interior de Castelló. Yo ya, con el calor que hace hoy, ya tocaba un poco de piscina. De 3 días que llevo aquí ya he estado aquí 2, o sea que... El agua de la piscina aquí está más fresca, ya no es solamente la temperatura, sino que la sensación térmica también cambia notablemente. Sobrellevándolo como se pueda aquí, a refrescarnos un ratito en la piscina. Hemos tenido que venir a la piscina porque no se puede estar ni debajo del aire acondicionado. Horroroso, aquí lo podemos llevar bien. Todo el día en el agua, porque aquí, vamos, te secas enseguida, pero bueno, es lo que hay. Juanjo García en dels detalls. Un pescador ha alertat de la presència d'un cadàver que es trobava en avançat estat de descomposició en esta platja de la Garrofera de València. Després de telefonar al 112, una patrulla de la policia local s'ha acostat a esta platja i va traure el cos de l'aigua. El forense de guàrdia ha procedit a l'alçament del cadàver i el jutjat d'instrucció número 8 de València s'ha fet càrrec del cas. El primer serà identificar el cos d'este home trobat sense vida i deteriorat per l'acció del mar. Una de les hipòtesis que baralla la Guàrdia Civil és que podria ser el cadàver d'un immigrant que s'hauria ofegat durant la travessia d'una pastera. La forense de guàrdia ha determinat que el cos feia prop de 2 setmanes que estava en l'aigua. El cadàver ha sigut traslladat a l'Institut de Medicina Legal de València, on se li farà l'autòpsia per a determinar la causa de la mort i quan es va produir. Davant esta situació dolorosa i amb l'ànim de respectar el dol de les persones que han patit esta tragèdia, l'Ajuntament de Benifairó ha pres la decisió de cancel·lar tots els actes previstos per avui en el marc de les seues festes i ha demanat a entitats i locals que suspenguen qualsevol activitat festiva. Estaven treballant en un camp de taronja quan un camió, este canvis de gran tonatge, ha perdut el control i se'ls ha emportat. Al poble s'ha decretat un dia de dol i les festes s'han suspès fins dimecres. Juanjo García. 3 persones han mort i altres 4 han resultat ferides en un accident de trànsit esta vesprada a la localitat valenciana de Benifairó dels Valls, al camp de Morvedre. Segons les primeres informacions, l'accident s'hauria produït a conseqüència d'un camió amb problemes en els frens i ha investit un grup de temporers que estaven treballant en aquest moment en un camp de taronxers. Tots els ferits estan ingressats amb pronòstic reservat. A l'Hospital La Plana ha sigut traslladat el ferit de 18 anys, al de Sagunt el de 54 anys, al Clínic un home de 30 anys i a la Fe un home de 45. L'Ajuntament del municipi ha decidit cancel·lar tots els actes previstos per avui i demà en el marc de les seues festes. Per la seva part, el president de la Generalitat, Carlos Mazón, s'ha mostrat consternat per este succés i ha enviat el còndol a les famílies. Se han suspendido todos los actos para el día de hoy y los actos del día de mañana. Se decretará un día de duelo, pero en principio hasta el miércoles se suspenden todos los actos. La visita i la despesa dels turistes internacionals creix mes a mes. Al juny, la Comunitat Valenciana va rebre 1,2 milions de turistes internacionals, un de 9,5 més que en el mateix període de l'any passat. Arriben més turistes i amb ells creix la despesa. El turisme espanyol va camí d'anotar este any nous registres inèdits. Al mes de juny, els que van visitar Espanya van fer una despesa de 12 milions d'euros. La Comunitat Valenciana continua sent una de les destinacions preferides pels turistes i ells tenen clar el per què. Estamos probando todo lo que ofrece Valencia y bueno, ahora vinimos a la ciudad de las ciencias y las artes, por supuesto comer paella valenciana y muchas cosas que nos han dicho que son buenísimas. Horchata, fartons y paella. Juanjo García. Una dona de 70 anys ha mort este matí després de que un camió frigorífic l'atropellara en este encreuament del carrer Sant Vicent Màrtir amb la plaça de Sant Agustí. Les autoritats, després de trobar la dona estesa davall de la part posterior del vehicle, han confirmat que ha mort en l'acte. El conductor ha donat negatiu en les proves d'alcoholèmia i drogues a les quals s'ha sotmès després del terrible succés. S'estan investigant tots els detalls, però de moment no ha transcendit si el conductor del camió frigorífic s'ha saltat del semàfor en roig o si ha sigut la dona qui suposadament ha creuat de manera imprudent. Per este motiu, la policia està a l'espera de l'anàlisi de les imatges de seguretat. I és que recordem, este és un encreuament clau de la ciutat pel que passen moltes persones cada dia.
Lo que sí que esta calle hemos detectado que hay un bastante riesgo con el tema de la visibilidad, puesto que los autobuses y los coches pasan muy pegados a las aceras y los contenedores quitan mucha visibilidad y luego es un punto muy conflictivo. Inconscientemente a veces lo hacemos mal, cruzamos a través de ellos y vienen muy justitos los autobuses y los camiones, más por culpa nuestra, creo yo, y queda un poquito peligroso, sí. Acaba juliol i entra agost i amb el canvi de mes arriba l'operació Eixida. La Direcció General de Trànsit estima entre la vesprada d'avui i demà més de 368.000 desplaçaments dins del nostre territori. Per això el Ministeri de l'Interior instal·larà 13 radars nous a la Comunitat Valenciana. Juanjo García. Acabat el mes de juliol i amb l'entrada d'agost arriba l'èxode per excel·lència a les carreteres. La Direcció General de Trànsit estima entre la vesprada d'avui i demà més de 368.000 desplaçaments a la Comunitat Valenciana i més de 3 milions a tot Espanya. Per això, la DGT posa un dispositiu especial per a garantir la seguretat dels conductors durant estos dies de vacances i posa especial interès en el consum d'alcohol. Cal recordar que este juliol hi ha hagut 12 morts a les carreteres de la Comunitat Valenciana. Avui és un dia d'anades vingudes així a les carreteres valencianes i també als aeroports i estacions de tren, on molts tornen de vacances i molts altres les comencen. Juanjo García. Este segon pic de calor colpeja fort les comarques de l'interior i el litoral sud de València. Poblacions com les que es trobem a Cases del Río, a Requena, avui es freguen els 42 graus. AEME pronostica que a l'interior sud de València s'assoliran els 40 graus, mentre que al litoral sud s'arribarà als 39. Temperatures similars poden aconseguir-se a la comarca alacantina del Comtat. Estem en una jornada de temperatures asfixiants on molts opten per passar la canícula remulla per a suportar les altes temperatures. Ríos, a veces río, piscinas, si no, es insufrible. De todas las casas se va bien, pero aquí en el río mucho mejor. Juanjo García, bon dia. Bon dia, Òscar. Després de quasi 24 hores de malson, els passatgers començaven a arribar en 2 vaixells. Hi havia gent que anava de vacances, gent que anava a treballar i gent que anava a recollir familiars. Tots van acabar on havien començat, a València. Pel que fa a les temperatures, la mitjana a Espanya s'ha quedat a 19,9 graus. Un mes de caràcter fred per a EMET. A la Comunitat Valenciana hem tingut 2 graus més i hem arribat als 21 graus i mig de mitjana. Juanjo García, molt bon dia. Bon dia, sí. A partir d'avui la música torna a ser obligatòria en tercer d'ESO i les bandes de música ho han celebrat simultàniament a Alacant, València, Castelló i Elx amb la participació de més de 1.500 músics. Bon dia. Així és, el president ha posat en valor les 72.000 places d'educació gratuïta de 0 a 3 anys que s'ofereixen per a este curs a la Comunitat Valenciana. Ha subratllat que esta era una de les prioritats del Consell des del primer moment. Escoltem Carlos Mazón, president de la Generalitat. Sí, davant de l'inici del curs, la Gonçala Naya demana la retirada de les retallades, que no es paralitzi el pla edificant de construcció de centres i tirar arrere la denominada Llei de Llibertat Educativa. Escoltem Rubén Pacheco, president de la Confederació d'AMPA Gonçala Naya. Juanjo García, molt bon dia de nou. Bon dia. Així és, l'avís s'ha rebut al voltant de les 10:30, moment en el qual el SICU va mobilitzar una ambulància del SAMU al lloc de l'incident. Malgrat la ràpida intervenció del personal sanitari, lamentablement només es va poder confirmar la defunció de la dona. Juanjo García, molt bon dia de nou. Bon dia. Sí, ens ha comptat que la situació pareix prou controlada, encara que s'està esperant que es faça de dia, perquè entren en joc els mitjans aeris per intentar donar per controlat l'incendi. El veïnat de Pla de Corrals va ser alertat de foc i ens avisen que no és la primera vegada que passa. Escoltem Pilar i Juan Vicent, veïns de Pla de Corrals, a Simat de la Valldigna. Algemesí es prepara per a viure les festes de la Mare de Déu de la Salut i la Muixeranga és un dels moments més esperats, perquè tot isca perfecte, el mestre s'encarrega de la coordinació dels assajos i de les mesures de seguretat en la construcció de les torres humanes. Totes les muixerangues són, en primer lloc, la pinya, que és la més fonamental. Quan més pinya tenim,
més seguretat li donem a la figura, i després les faixes, el casc i els mocadors. Cada casc està personalitzat per a cada xicalla perquè, com cadascú té una mesura de cap, dins portem unes esponges. Aquests cascos estan dissenyats per a que quan reben un impacte molt fort s'obriguen i no transmeten aquest impacte al cap de la xicalla. A l'hora d'enfaixar-nos és per a protegir tant el moixeranguer com per a facilitar la pujada de la resta de companyes i companys. I al mateix temps es protegeix els abdominals i les lumbars. Una altra mesura de seguretat que tenim és que ningú porta ulleres a la pinya, ni arracades, ni rellotges, coses que puguen arrapar o que puguen punjar algú, al igual que les primeres mans se posen els mocadors en les canells per a poder fer la força i que no s'obriguen. Nosaltres utilitzem uns croquis per a que la gent sàpiga en tot moment on està i, a l'estar acostumat a estar en aquest lloc, sap quina força fer, quan cedir, i el que fem és això, intentar entre tots i tots augmentar la nostra tècnica per a disminuir aquest risc de caiguda. Ara treballen de valent amb la voluntat de fer i resistir com a poble esta tradició centenària.